Aquesta és la història d'un fracassat. La meva. La teua, si vols, o la de tots. Acumule fracassos, projectes sense futur, desesperacions, amors dissortats. Col·leccione errors, equivocacions en els moments culminants de la meva vida. Però tots els dies, tots, encete una nova aventura en la qual em capbusse fort i trobe tresors que al final no són per a mi. Què voleu que hi fas? Jo sóc el xiquet de les cases blanques del Parc Salvador Castell. Res més. No tinc garantia de funcionament. Jo caic presoner de la paraula ben escrita, sóc un esclau de la llibertat, de l'amor, i és que ja no em queden consignes per seguir. Invente, doncs, cada dia un nou poema i visc per la poesia dita en veu alta pels amics incondicionals dels versos. I sóc